Hola família, jo sóc un gran fan de l'anime en català, per això avui hem vingut al Saló del Manga per trobar possibles dobladors d'anime en català. Per cert, hem portat frases per fotre un cop de mà. Som-hi. És bona, no, t'has agafat a l'atzar, vale. T'estimo des de que et vaig veure utilitzar els teus poders. Vés-te'n d'aquí, home, no em fas cas. No, li has de respondre que tu també. Jo també t'estimo. Com que m'estima? Digue'm que jo faig una bona esmaixada, nano. Esmaixada? Ja tallen les meves katanes? Però per què s'estimaven i s'estan barallant? Perquè som així. No pot ser! M'he deixat la carmanyola i la lot! Qui creus que te l'ha tret, musculman? No pots volar, ets un protagonista de Passo Catamoli. És mentira, jo puc volar amb els meus músculs. Hòstia, sí que en té de músculs. Sí que en té, com n'has aconseguit així de grans? Pues vaig anar amb un camell i li vaig comprar 2 quilos de proteïna. Joder, passa'm el número, sisplau. Aquesta que començava com una baralla, s'ha convertit en anar al dietista, potser? Exactament. Mira, tu pots volar, fes un backflip. Vale, faig un backflip. Backflip. Increïble! Això sí que és un poder! He tocat una complicada, Atenció, la improvisació comença ja, va. Matsude, la Kanuki i en Kashashi esdevenen quelcom enrevessat. Què? Matsude, la Kaniki i en Kashashi esdevenen quelcom enrevessat. Però què m'estàs dient? Com pot ser això? Com tenen la cara dura de fer-ho? Oh, com s'atreveixen a fer aquesta bajanada? Oh, m'han trencat el cor. Ara mai podré ser feliç. Vaja, Novita, t'has carregat el Barça! No ho sabia. Per què me n'ha carregat? Ja ho sabràs tu, amb la merda que està fent avui mateix el Messi. És que en Doraemon no sap de futbol, només sap de portes màgiques. I com ho solucionem, això? Què hem de fer? Canviar el Novita de director del Barça. Però ja no hi és. El van treure? Pikachu, t'escullo a tu. Squirtle, surt per mi! Merda, no tinc res contra l'aigua. Ha llançat una Squirtle superràpida, Ha sigut tremendo, He de reconèixer que ets el rival més fort que m'he trobat en l'última mitja hora. Em sento halagat per ser el més fort. És com un insult, perquè en l'última mitja hora és com que, clar, només s'han pogut enfrontar amb una persona. Que cabron! I tant. Però això no seguirà així, Però pobrissó l'almirall, que no està preparat per una batalla contra els pirates bèstia. La que vulguis, crearem una guerra. La més gran de tot el món. Aquesta guerra la guanyarà el Kaido i ell serà el futur rei dels pirates. La justícia sempre guanya. 20 minutos después. Els pirates bèsties som els millors. Bravo, perfecte. Us heu currat que flipes, ha sigut tremendo. Oh, Déu meu, és un carallot del tercer nivell. Què dic? No sé què No. Ja li ha entrat la vergonya, és Què igual. dic? El que vulguis. Vés-te'n a la merda. Se't donaria bé això del doblatge? Sí, és una cosa que sempre m'ha agradat, des de petit, que veia ja el Mazinger i aquestes coses molt petits. La veu no m'acaba... Em podries fer una demostració d'aviam si... Aviam, jo el que imito molt bé, que el faig molt bé, em diuen la gent, que m'hi assemblo molt, és un de Bola de Drac. Aviam si el coneixes. Ei, Chicharello! Saps qui sóc? Sóc el superguerrer més gran de tot l'univers i he vingut a la Terra a destruir-vos a tots! Que queda bé? No, se't dona molt bé, podries fer-ho, Podria fer-ho. Passa que costa molt d'entrar, diuen. Estem aquí amb el senyor Iceta, què tal? Molt bé, Sí, aquí gaudint, no?, una miqueta de... com un enano, perquè realment hi ha moltíssima gent, moltes ganes, una expressió molt diversa, que hi ha gent que posa en dubte que això sigui cultura. Els convido a venir aquí. Nosaltres som molt fans de l'anime en català. Vostè també? També, el que passa és que he de dir que jo sóc una mica més clàssic i per tant encara tiro molt de japonesos, una mica antics, però vaja, m'estic posant al dia. Aviam si anime en català, no? Puja una miqueta i home. tornem a fer coses, no? Hi ha camp per tothom i hi ha molta gent que té ganes i he vist ara, per exemple, un taller de gent que està aprenent a dibuixar. En fi, segur que ens en sortirem. Bueno, gràcies, Iceta, Adéu. Adéu. Miquel Iceta, estic content, no sé per què, perquè tampoc m'importa molt.